sí que us voldria dir que aquesta conferència va de catalanisme, del catalanisme quan se va introduir en aquestes terres ebrenques, en Francesc Mestre i Noé. I sol parlaré de l'inici, de per què va començar això, per què va començar el catalanisme. Penseu que abarcaré un temps molt petitet, que començarà a 1882 i acabarà a 1900, o sigui que serà un temps molt petit, però en aquest petit temps va ser prou per a que introduís la llavor del catalanisme en aquestes terres i que pogués entrar i que a partir d'aquí se formés aquesta figura tan important que tenim a les nostres terres i aquesta figura representés la figura cabdal de la Renaixença a les Terres de l'Ebre. Espero que poguéssiu veure que representa això. Francesc Mestre i Noé serà mestre dels que després vindran detrás d'ell i veuran d'ell. Ells seran Joan Citimolet, serà el mossèn Manyà, que ara també se celebra el 40 anys de la seva mort, se celebrarà. I tots estos veuran de Francesc Mestre i Noé i reconeixeran que han sigut deixebles del seu catalanisme. Gràcies a aquesta influència principal, que va ser quan ell era molt jove, perquè ell és nascut a 1866, penseu que comencem a parlar a partir de 1882, quan ell tenia 16 anys, aquesta influència que ell va rebre d'on, ara ho veurem, d'on la va rebre, per a que després pogués importar-la, introduir-la aquí en aquestes terres i sigui la figura cabdal de la Renaixença a Tortosa i a les Terres de l'Ebre en general. Estos inicis del catalanisme en Francesc Mestre i Noé són crucials per entendre com al llarg de la seva vida va arribar a esdevenir això, la figura cabdal i el representant d'un tortosinisme catalanista únic aquí. Hi ha diferents tipus de catalanisme, de tortosinisme. Està el tortosinisme dretà, està el tortosinisme esquerrà, que també està representat per Marcelí Domingo, i està el tortosinisme catalanista de Francesc Mestre i Noé, que no es pot considerar ni de dretes ni d'esquerres, perquè ell no es considerava ni de dretes ni d'esquerres. Ell, al final de la seva vida, va deixar clar que volia pertànyer al grup Palestra, que era un grup suprapartidista, que no representava a cap tendència política i que l'únic denominador comú era el catalanisme. Però, ja vos dic, no vull repassar tota la seva història política que abarca fins a 1936. Per a l'estudi polític complet podeu prendre este llibre que sortirà ara pront a la llum, m'ha vingut avui mateix, no està a les llibreries encara, i que allí dins sí que estarà l'estudi complet polític de Francesc Mestre i Noé des dels seus inicis fins al seu final. Ara sol anem a veure les influències que va tindre. És l'any 1882. Ell té 16 anys. Ha acabat el batxillerat teològic, que llavors el batxillerat teològic és l'únic que es podia fer a les Terres de l'Ebre. El batxillerat teològic se feia allà al seminari, al carrer Montcada. És un jove llarguerut, per sobre de la mitja, prim, ja que sempre ha patit de l'estómac, però tot i els seus problemes de visió, de mirada viva i penetrant. Segons li va contar anys més tard el seu net Lluís Mestre Reixac, el meu sogre, la seva mare, la que teniu aquí a la diapositiva, la Carme Noé i Inclusa, que era la cosina germana de Jaume Tió i Noé, era una dona molt dominant, que exercia sobre tota la família un verdader matriarcat. I és la que va prendre finalment la decisió de que Francisquet, com lo cridaven a casa, ja n'havia pres prou de lletra, que ja no calia tanta lletra i que se n'havia d'anar a Barcelona a aprendre l'ofici dels ferros de son pare. Llavors Francisquet plega del seminari, del batxillerat teològic, que és l'únic que es podia fer aquí a Tortosa, i se'n va a Barcelona, al carrer d'Escudellers i al carrer del Vidre, que això està al mig mateix del barri gòtic de Barcelona. Com està la església de Santa Maria del Pi com a punt neuràlgic i la plaça Reial. Llavors, en aquell temps, allò era tot un centre comercial i hi havia molta activitat.
i sobretot allí estava començant el que era el catalanisme polític. Resulta que Jaume Tió havia tingut moltes vicissituds de jove, era un romàntic i havia tingut alguns problemes i això a la família havia calat molt a fons. Igual que l'idolatraven una mica, perquè era un literat molt important i havia sigut molt important en els seus escrits, també havien patit tot el que havia passat en Jaume Tió i Noé, i això es parlava molt a casa. I això va ser el que va prendre la família de la mare de Francesc Mestre Noé, quan va veure les primeres aficions de son fill en el tema de literatura i en el tema del romanticisme, perquè en aquella època estava de moda el romanticisme i jóvens feien poesies i volien imitar una mica els romàntics, ella es va assustar i va dir, no, este xiquet s'ha de dedicar al negoci dels ferros i l'enviarem a Barcelona. Llavors, ell se'n va a Barcelona i ha intentat conèixer i recopilar dades de Jaume Tió des de molt jove, que han dit que no el va conèixer mai. Quan va néixer Francesc Mestre Noé, feia 22 anys que s'havia mort Jaume Tió. Els nacionalismes que van néixer al segle XIX, entre ells el nacionalisme català, anaven lligats invariablement a les noves idees liberals i van estar presents en les revolucions liberals conseqüència de la Revolució Francesa de 1789. Llavors, el romanticisme serà la pedra angular de la Renaixença catalana i, conseqüentment, del catalanisme. Francesc Mestre Noé entrarà en contacte amb el nacionalisme català seguint els passos de Tió. Seguint una estructura encara molt gremial, calia aprendre bé l'ofici de calderer del seu pare. Així, quan arriba a Barcelona, ell treballa a la ferreteria de Sistac. Llavors hi havia la idea de que quan eres aprenent no cobraves res i ell entra allí sense cobrar res, com tots els aprenents, i com altres dependents, menja a la casa i dorm en una màrfega, que és, tots ho sabeu, és un sac baix del taulell de la ferreteria. Ell se sent com a desarrailat de casa seva perquè, clar, als 16 anys se'n va allà i té esta vida. En aquell temps eren així els temps. Penseu que quasi diari, llavors arribaven a Barcelona els barcos tortosins, perquè la gent se desplaçava en barco, perquè els camins estaven malament i podien haver bandolers que atraquessin les diligències. Llavors la gent se solia desplaçar en barco també. I alguns mariners feien parada a la ferreteria del Sistac, on estava Francesc Mestre Noé, portant paquets i noves per a Mestre Noé. Així, des de casa i a través dels mariners que venien de Tortosa, li havien d'enviar totes les setmanes, a més de la muda, alguns diners i llepolies. Però deixem que sigui la ploma de Ramon Vergés i Paulí, el 1936, la que ens descrigui aquella singular etapa de la vida de Francesc Mestre Noé. És cap allà l'any 1882. Al passar per Barcelonisme i carrer d'Escudellers, al brancal d'una porta veiem un jove de bona talla, escardalenc, de mirada viva i penetrant, quina cara mos és ben coneguda, cara enterbolida com si la ombregés l'enyor, imprimint-li eixe rictus de tristesa característic dels que riuen en l'exili. Qui és eixe jove eixerit? És Francisco Mestre i Noé. Ah, bondadíssim senyor Mariano Mestre i Sans, és un pare. Quina equivocació tan gran la seua, vostè, que estima en deliri als seus fills, al fer-se la il·lusió del seu Francisquet, la de succeir en el negoci de ferreteria i llauneria que vostè, models dels industrials laboriosos, s'ha desenrotllat pròsperament. Però el seu fill Francisco, vendre dalles, claus i panys i adobar perols i setrills, això no. Déu no el crida per este camí. I el nostre llavors Francisquet Mestre entra d'aprenent als grans magatzems de ferreteria d'Ignasi Sistac, situats al carrer d'Escudellers número 27 i carrer de Vidre número 10 de Barcelona. Fill exemplaríssim que endevina els pensaments del seu pare per anticipar-se a complir dòcilment la seva voluntat, que havia de ser l'eximi cronista de 15 dies li transcorren pesats i monòtons, com si fos remé d'una nau de pirates. Amarrado al duro banco de una galera turquesca,
Aquí us he ficat aquí la pel·lícula aquesta, perquè ell se considerava que estava allí. Així. Sort que els magatzems del senyor Sistac són un cenacle de literats, artistes i polítics de diversa ideologia. Allí es reuneix en Collecases, fundadors de la publicitat, Almirall, Pitarra, Guimerà, Rubau i Donadeu, tertulians que passen les vetllades posant càtedra de bon humor i de contalles anecdòtiques i de la qual ne sortirà Mestre Noé com un dels més aprofitats dels segles. Sense este al·licient s'hauria mort de passió d'ànimo, enyorant a la seva idolatrada terra tortosina. Bé, crec que d'aquells contactes amb la gent il·lustrada de Barcelona va néixer el seu gran amor a la ciutat comtal, com va reflectir més tard, en 1915, en les seves giripigues, en un article titulat Catalanisme, Tortosinisme i Barcelonisme. Ell sempre estimarà la ciutat comtal. Així les coses, per a Mestre Noé, entrem en matèria. Se fixa l'actuació del primer catalanisme polític al nostre país entre els anys 1882 i 1900. Quedeu-vos en la data. 1882-1900 comença l'inici del catalanisme polític. Les generacions que porten aquest moviment a Catalunya són jóvens nascuts majoritàriament entre els anys 1866 i 1880. Francesc Mestre neix el 1866. Els quals fan aquest paper de generació bretxa. Aquesta generació decisiva és un concepte utilitzat per l'investigador social Julián Marías per aplicar a aquella generació que marca un punt d'inflexió històrica, l'entrada en escena de la qual dona lloc a una nova etapa. I, a més, dona la casualitat que en la penúltima dècada del segle XIX la major part dels catalanistes es trobaven a Barcelona. I en Mestre Noé confluiran aquestes tres circumstàncies. Naixement l'any 1866. Entra dins del ventall que hem dit abans, 1866-1880. Actuació del primer catalanisme entre la generació dels que eren joves, com ell, entre els anys 1882 i 1900. Ell era jove, tenia 16 anys en 1882. I estada en el lloc concret, el lloc concret era Barcelona, i és quan l'envien a 1882, que és on està el caldo de cultiu del primer catalanisme i es produeix a Barcelona. O sigui, aquestes tres circumstàncies confluiran casualment en Francesc Mestre i Noé. La llavor del catalanisme el perquè de les coses en la gent. Llavors jo trobo que Francesc Mestre i Noé se sent desarrailat de casa seva, se sent sol, està vivint que li donen menjar a casa i viu baix del taulell en una màrfega. Llavors se sent desarrailat. Tots aquests que s'han sentit com a exiliats de casa seva, exiliats físicament a més, en aquell temps Barcelona no era anar aquí a la vora com ara. Ara ens queixem dels temps que resulta que fan tard i no sé què, però abans anar a Barcelona era tot un viatge i quan anaves ell solia vindre aquí a Tortosa a les festes de la Cinta. Ja no venia més en tot l'any, però les festes de la Cinta sí que no les perdonava. Llavors, clar, aquest procés psicològic de sentir-se exiliat de casa seva, aquest procés fa que ell s'ajunte en altra gent. I aquesta altra gent que s'ajuntava són totes aquestes tertúlies d'esta gent que estava fent el caldo de cultiu del catalanisme. I és quan hi entra tot això. Si hagués estat dins del clos familiar, potser això en Francesc Mestre i Noé no s'hagués produït. Però clar, això no podem saber mai. La història de les persones sempre què hagués passat si no s'hagués produït això. Però se va produir i ja està. I va entrar dins seu la idea del catalanisme. Així Francesc Mestre i Noé ho creu quan diu: jo des dels 17 anys, 1883, quan encara estava a Barcelona, vinc sostenint els ideals catalanistes en totes les seves variades manifestacions culturals i patriòtiques. S'acaba l'estància a Barcelona i torna a Tortosa l'any 1885. Justament hi ha un moment de còlera en aquell moment a Tortosa, que és superat, però que hi ha bastant de lío en el tema del còlera.
A Tortosa torna a les seues, quan ell torna, que és a 1885, torna com si no hagués passat res, a les seues aficions anteriors. Ell és un jove de 19 anys, llavors, que amb la colla d'amics recopila versos en àlbums, que actua en obres de teatre, juntament amb els seus germans, Joan i Arturo. També en sarsueles, en obres de teatre i sarsueles, mentre assisteix als balls del Cercle d'Artesans. Al Cercle d'Artesans se feien balls i també al teatre principal. I balla tota la nit, a ritme de vals, com diu després de les cròniques, amb les joves i guapes tortosines casaderes, que és el que a ell li interessava en aquells moments. Tot i que en son demà diu que li feien mal els peus i que no podia ni escriure la crònica del ball perquè havia ballat tota la nit a ritme de vals. Un jove que ell veu de l'esperit romàntic de Jaume Tió. Ell torna al romanticisme. Quan torna aquí a Tortosa se n'oblida del que ha passat en el catalanisme, com si no hagués passat res, i torna al romanticisme i torna a anar a seguir els passos del seu oncle Jaume Tió. Romanticisme que encara fa furor entre els jóvens de l'època. I és que tot i que és cert que Mestre Noé planta la llavor del catalanisme en els anys de residència a Barcelona, dins seu, quan arriba a Tortosa, continua amb la moda del romanticisme i escriu en castellà tots els seus articles. Ell se fica a treballar a la botiga dels ferros de son pare i escriu articles periodístics. A 1884 ja és el seu primer article periodístic, però castellà, invariablement en castellà i en poesia. En l'orientació política, en un primer moment, es veu seduït pel republicanisme progressista tortosí, que es respira al Círculo d'Artesans, entitat representativa de les classes populars i d'artesans. Així, aquell jove que segueix juntament amb els seus amics la moda del romanticisme, també es considera de tendència liberal progressista. La llavor del catalanisme encara no aflorarà en aquest primer moment de retorn a Tortosa. Jaume Tió era liberal progressista i era enemic dels seguidors de Ramon de Cabrera també, els carlins. Mestre Noé, com sempre, seguirà els seus passos. Tot i que el carlisme és un grup polític molt important a Tortosa, no lo combatrà des dels periòdics on col·laborarà. Criticarà els carlins dient que es consideren els únics representants del catolicisme i els únics que poden aconseguir-ho. Això el posarà en el punt de mira dels periòdics afins com los Debates i l'Estandarte Católico, dels quals hi haurà fortes crítiques. Fins 1888, Mestre Noé formarà part del Partit Liberal Fusionista, considerant-se seguidor del polític republicà de centreesquerra Emilio Castelar i Ripoll, que havia estat un dels presidents de la Primera República Espanyola com a membre del Partit Republicà Possibilista i havia participat activament en la Revolució del 68. El primer article polític de Francesc Mestre Noé, en castellà, és el titulat Recuerdos Tenebrosos, publicat al periòdic republicà progressista La Voz del Progreso, lligat al Casino d'Artesans, com hem dit abans. En aquest article és el dol d'una Espanya corrupta que tan sols sap crear misèria i posa d'exemple els 2.000 obrers que s'acaben de quedar sense faena a Barcelona. O sigui que en aquella època, estem parlant de 1800, ja la cosa anava malament. L'única solució és millorar l'administració estatal, que és centralista i espera en la burocràcia. Publicarà al mateix periòdic una de les seues primeres biografies, a la memòria de Manuel Bes i Ediger, polític republicà i advocat progressista, un dels líders de la revolució del 1868 a Tortosa, la Gloriosa, i que presideix com a alcalde el pacte de Tortosa del maig del 69. Francesc Mestre en farà lloança. Bé, hem explicat el període de Francesc Mestre Noé a Barcelona. La grana del catalanisme, introduïda en la seva ànima a Barcelona, encara no començarà a fructificar fins que no entre en contacte amb una persona que és principal per entendre tot com va acabar d'adobar la seva llavor que havia entrat allí dins. Una persona que canviarà la seva vida per sempre. Aquesta persona serà Enriqueta Ferrús i Ribes, que crida l'atenció de Francesc. Als balls, estos campaments de màscares que es feien al febrer, per exemple, del Círculo d'Artesans. Al febrer
balls de disfresses i esta Enriqueta Ferrús Ribes, juntament amb les seves germanes, se disfressava de Catalunya i de consellera. Ell, com que feia les cròniques del ball, així ho explica. Tota la seva obra està escrita en castellà, fins que Francesc s'enamora perdudament de la jove Enriqueta Ferrús i Ribes, la segona filla de les 4 germanes Ferrús, natural de Vinebre, però amb mare tortosina i criada entre Tortosa i Xerta. És 2 anys més jove que ell, dona culta, ja que és filla del propietari i mestre de primària Pere Ferrús i Ribes, que ha exercit durant molts anys a Xerta, el qual li ha inculcat un fort sentiment catalanista. Ara els Ferrús i Ribes viuen a Tortosa, on han comprat terrenys i s'han fet construir alguns edificis al nou eixample de la ciutat. Així podem afirmar que el catalanisme de Francesc Mestre i Noé madura definitivament a partir del prometatge amb Enriqueta Ferrús i Ribes. Ella lo portarà de la mà i a partir de llavors serà la seva col·laboradora. També serà la seva crítica d'estil, ja que, per exemple, l'anima a deixar la poesia i a escriure en prosa. Fins a llavors, Francesc Mestre, com hem dit abans, seguia la idea dels romàntics i escrivia molta poesia en castellà. I ella, a part de que l'anima a escriure en català, també l'animarà a canviar l'estil i a escriure en prosa. L'enfortirà en el seu catalanisme, posant-lo en contacte amb altres personalitats catalanistes ebrenques. Llavors podem concluir què va ser primer, que ell va anar a Barcelona i allí li van introduir el sentiment catalanista que s'estava gestant al cap i casal de Catalunya, o que una vegada aquí va conèixer Enriqueta Ferrús Ribes, o potser li va cridar l'atenció aquesta jove catalanista perquè abans havia anat a Barcelona. Què va ser primer, l'ou o la gallina? No ho sabem. La qüestió és que tot va confluir una mica i tot va coincidir en que Francesc Mestre i Noé acaba sent el que va ser la figura més sense tortosina. Perdoneu. Aquí tenim la poesia d'amor, que aquesta poesia és molt important i l'he posat jo. Aquí teniu a la foto, és l'Enriqueta Ferrús Ribes. Aquesta poesia és la primera poesia que es publica en català de Francesc Mestre Noé. És el primer escrit que tenim en català de Francesc Mestre Noé. Moltes vegades s'hi diu que és lo captiu, que és una obra de teatre, un monòleg que va fer ell. Però no, la primera obra que ell va publicar al periòdic va ser la poesia d'amor dedicada a la seva promesa Enriqueta Ferrús Ribes. I allí diu que es titula 18 anys a E. E és Enriqueta Ferrús Ribes. La va fer quan va fer 18 anys i me la voldria llegir. Si avui fas 18 anys, tu permet-me, amada mia, que a dolça veu te canti lo que sent el meu cor i de l'arpa te recordi memòries que algun dia de ta innocència foren plaers i fantasia, quan ta vida apuntava pel primer resplendor. Sí, compleixen 18 anys que a la innocent mirada per primitiu camí el món vas admirar. 18 anys que va veure per primera vegada aquest teatre del món i que la tendra albada darrere de muntanyes per tu va clarejar. Damunt de les alzines els ocellets cantaven, ventejant caminava el transparent torrent. En l'airada torre les campanes dringaren i tons ullets vells tots espantats miraven les primeres carícies que te va donar la gent. Per tu llavors tot n'era riallera poesia. Del món imaginaves un perfumat jardí. Feliç n'era la nau que veies que partia, més ai, nineta vella, que allò va ser un dia que neix i mor de sobte com la nit i el matí. 18 vegades, no, ja has vist les torrenteres. Mullar-se les planúries, els boscos i les flors. 18 cops han girat alegres primaveres, 18 altres vegades has vist en les praderes catifes i plantetes obertes de verdors. 18 voltes, nineta, has vist l'altiva serra, des dels barrancs al cim cobrir-se tot de neu, i les aigües que brollen de dintre de la terra han soscavat les pedres que el fan fa temps que enterra i que llavors les aigües les porta a tot arreu. 18 voltes, nineta, somrient i alegre, dolces aconseguit criar-te amb vicissituds i afany. 1000 glòries i atractius. Oh, nineta de Vinebre, deixa que l'arpa meua, amb càntics, te celebra el dia que compleixes feliços 18 anys. Francesc Mestre i Noé, 10 d'octubre de 1886, que és quan ella complia 18 anys. A veure, aquest llenguatge heu de pensar que ell s'ho va tindre de fer tot. Hi havia una normativa del català
ni hi havia res. Ens hem trobat dins dels seus llibres un diccionari de català de 1840, que és raríssim, perquè no n'hi havia, no sé què. Pensem que ell va tindre de poder, no li havia ensenyat ningú, ell s'ho va fer sol, això d'escriure en català. Després el seu llenguatge va evolucionant perquè van entre les normes del català i van entrar la Pompeu Fabra, l'Alcover i tot això. Los Ferrús i Ribes, que han dit que són los pares de l'Enriqueta, professen una gran amistat en l'Anton Añón. L'Anton Añón és un catalanista acèrrim que viu a Xerta. Ell és farmacèutic i ell va ser solter. Ell no es va casar mai i no va tindre fills. Les quatre filles, les quatre germanes de l'Enriqueta Ferrús Ribes, era la segona, que estaven vivint a Xerta, en el Mestre. Llavors, als pobles, sobretot, hi havia molta relació de que les tertúlies fent amistat, fent qui, el mestre de l'escola, feia amistat amb el farmacèutic i les principals fent amistat. Llavors, ell quasi es va fillar a les filles del Pere Ferrús i els va inculcar el catalanisme. Pere Ferrús també era catalanista, però l'Antoni Añón va ser el que va inculcar en Enriqueta Ferrús el catalanisme que ella tenia. L'Antoni Añón ja estava jubilat des de 1882. Gràcies a l'Enriqueta Ferrús, Francesc Mestre i Noé entra en contacte en aquesta figura del catalanisme ebrenc a Xerta, que és el farmacèutic Añón. Añón també serà un dels que l'animarà a produir en català com a llengua culta, com ho demostra la carta que va rebre Mestre i Noé després de la seva estrena de teatre en el Captiu, estrenat al Cercle d'Artesans en 1887. L'actor del monòleg escrit en català va ser el germà de Francesc Mestre i Noé, Joan. Llegim-la, la carta. Aquí us he ficat còpia de la carta que tenim nosaltres en possessió a l'arxiu. Benvolgut senyor i amic meu, li rendesc a vostè la més coral enhorabona, és que el llenguatge, us ho dic, és de 1887. Li rendesc a vostè la més coral enhorabona per los llorers que, amb son talent i inspiració, ha sapigut obtenir de la justícia de llurs compatricis. Sabeu que aquesta carta és la que li envia Añón a Francesc Mestre. Fent-la vinenta també a son jove germà, que sapigué donar a son treball contorns, llum i color. Quan dolçament i amb quin sincronisme degueren batre els cors d'ambdós germans en aquell solemne acte. Quina emoció la dels pares i germanetes que degueren assistir a la festa. Estimo molt l'obsequi que m'ha fet del Captiu, sentint no poder correspondre dignament a tal mercè. M'ha donat un gran ple veient que no desdenya la rica, enèrgica i gloriosa llengua catalana. Plena d'enyorança plora la pobreta i oblit de llurs fills ingrats, que amb son despreci tals sagnants ferides li han obert, ferides tan més de sentir quan menys merescudes. Lloem, com i quan vulgam, los castellans s'hermosa llengua, però que ens deixin repetir 1000 vegades amb l'aribau. En llamosí sona el meu primer vagit, quan del mugró matern la dolça llet bevia. I puga morir sota els plecs de l'aimada bandera catalana. Son seu amic, Anton Añón. I s'acomiada després d'una postdata dient: no estranyi vostè que firmi a la castellana. Ho dec fer així per a no alterar la propietat del meu apellit aragonès. Bé, a partir de llavors, Mestre Noé i Ferrús Ribes formen un tàndem, un equip d'iguals, que es nodreix l'un de l'altre en el seu catalanisme. Això que ara veiem tant, però el que diu que m'està dient, doncs clar, és normal, no? En aquella època no era normal. Que un matrimoni formés un tàndem no era normal. Ella serà la nineta dels seus ulls malalts
i ell xuclarà amb avidesa de la seva vasta cultura, apresa d'infantesa xerta. Enriqueta també serà una fidel seguidora de l'incipient corrent feminista català que es donava entre les dones de l'alta immigració. Com moltes d'aquestes primeres feministes catalanes, estava relacionada amb llaços familiars i personatges de gran relleu dins del catalanisme polític. Hem trobat entre els seus llibres de capçalera, este que podeu veure aquí, que és l'estudi feminista de la Dolors Montserrat de Macià, que va ser el primer llibre del feminisme catalanista que va veure la llum al 1909. Este era un llibre que tenia l'Enriqueta Ferrus-Ribes i que l'hem trobat nosaltres entre els seus llibres de capçalera. A Catalunya, el feminisme rep la influència del feminisme en contraposició al feminisme de Gran Bretanya, el sufragista, l'anglès i laic, al qual elles criticaven perquè diuen que tan sols se preocupaven del dret a votar. Elles criticaven aquest feminisme que el podem veure, per exemple, en Always Mary Poppins, no? Recordeu de la pel·lícula de Mary Poppins? La novel·la, les diferents novel·les que es van fer, allí la mare dels xiquets, us recordeu que era sufragista i cantava les cançons, inclús anava en processó per dins de casa cantant les cançons de les sufragistes, però després quan era l'hora que arribava l'home ho amagava tots dins de l'armari perquè no li veigués. Llavors la forma de vestir, tot això, elles estaven en contra. Elles no es preocupaven tant pel dret a votar i seguien més el sufragisme i el feminisme francès, que deia que les dones tenien de tindre la manera de vestir tenia de ser més lliure perquè abans portaven aquells corsets que les apretaven i que no les deixaven quasi respirar, inclús a deformitats a l'esquena dels corsets que tant les apretaven. I també el dret de la dona a treballar fora de casa. Llavors, perquè ella havia rebut la formació. Ella volia donar fora de casa, no volia quedar-se a casa fent les feines domèstiques. Ella volia treballar fora de casa en el que l'havien format per a això, perquè el seu pare l'havia format per a això. Un llibre que de ben segur va caure a les seues mans de molt jove va ser Donetes. Donetes, no... Mujercitas. Mujercitas. Aquella pel·lícula que han vist nosaltres. El llibre original parla molt de la filosofia transcendental i parla molt d'aquest feminisme que parla de les dones com a propietàries de la seva pròpia vida i que puguen sortir fora de casa per a treballar. La protagonista, la Jo, de les Mujercitas, la seva vida era molt pareguda a la d'Enriqueta Ferrus-Ribes, perquè també era la segona de 4 germanes, igual que ella, i també tenia aspiracions literàries i ganes de treballar fora. És de la mateixa època de l'Enriqueta Ferrus-Ribes. La idea de les... Ella també inculcarà, a part del catalanisme, també inculcarà aquesta manera de pensar en Francesc Mestre i Noé, el qual, en nombrosos articles, defensa la igualtat de sexes i el dret de les dones a l'educació i al treball fora de casa. Mestre i Noé inclús aporta 2 faenes casolanes que podrien fer les dones amb baix nivell de preparació, com són la sericultura, al tindre les terres ebrenques una gran plantació de moreres, i la confecció de cabassos, sàries i sarrions, a través del trenat de la llata, de les paules, dels margallons, prèviament assecades. I Mestre i Noé, que, com sempre, reivindica aquests drets de la dona tortosina, com ho farà? Com ho fa sempre? Tornant a la història i a la història tortosina. I no tingueu cap dubte. I ell ens diu que l'ajuda de les dones en el darrer setge dels sarraïns és un fet cert, ho proven els privilegis que Berenguer es va concedir. Entre ells hi ha l'ús de la sobrevesta militar amb un destral carmesí, que portaren damunt de llurs vestits fins al segle XV. El dret que tenien en formar part de l'acompanyament d'un desposori, d'entrar a l'església davant dels homes encara que algú d'ells estigués revestit de la major dignitat,
l'exempció dels drets de les duanes, de les toques i adornos del cap i d'altres drets civils consignats en el Codi de Tortosa i singulars privilegis que avui es consignen com una aspiració moderna i formen part dels programes més avançats en benefici de la dona. Això ho diu Francesc Mestre i Noé. Tortosa, de sempre, des que les dones van defensar la ciutat i formen part de l'Orde de l'Atxa, té un codi civil que és capdavanter en la defensa de les dones. Les dones tortosines, i actualment encara s'està aplicant aquest codi, vosaltres parleu amb els advocats tortosins, i aquest codi encara s'aplica perquè és el codi civil i les dones estan com a iguals, no estan supeditades al germà o al pare o al marit. Les dones tenen més poder per això, perquè tenen els seus propis costums de Tortosa. A les costums de Tortosa estan recollides els drets de les dones tortosines, que actualment encara s'aplica al dret civil. En contraposició als desitjos de la mare de Francesc, a principis de novembre de 1891, allí va haver una debacle, perquè quan se casen a 1889, en l'Enriqueta Ferrus Ribes, nosaltres hem pogut accedir als capítols matrimonials, i els capítols matrimonials, els pares d'ell, la dot no li donen, sinó se'n van a viure a casa d'ells, a la mateixa casa, ho especifiquen en els capítols, que han de viure ells, han de cuidar, a més li donen poders a ells per a portar la botiga dels ferros que hi havia abans de son pare, li donen plens poders, i diu que se n'ha d'encarregar del negoci del son pare, i ja està. I a Enriqueta no li queda més remei al principi, a 1889, d'anar-se'n a viure a casa dels pares d'ell i encarregar-se'n de la botiga dels ferros. Però a 1891, d'alguna manera, ella encara no té fills. I fins a 1891, que no compren la llibreria, que és l'actual llibreria Viladric, ella no es queda embarassada. A 1891 és quan tenen el fill, l'únic fill que tindrà la parella. Llavors, ell, el matrimoni Mestre Ferrus, adquireixen la llibreria religiosa, científica i literària, que és una de les més antigues d'Europa, i es traslladen a viure al pis situat del mateix de la llibreria, al carrer de la Rosa. I allí, Enriqueta té l'oportunitat de treballar. Com? Perquè ells se fiquen a viure al pis del mateix de... Falla una mica, no? Se fiquen a viure... Ara? No massa. Se fiquen a viure del mateix de... S'acopla o alguna cosa? Pot ser? No, està tancat. Ah, canvio. No. Tenim el tècnic. A veure, si ara s'escolta millor? Sí. Vale. Se fiquen a viure del mateix de la seva llibreria, del carrer de la Rosa, número 11, s'entrava pel número 13, i del mateix estava vivint l'Enriqueta el matrimoni, amb el seu fill. Això li dona l'oportunitat a l'Enriqueta de portar la llibreria, una llibreria, a més, que era una llibreria imprenta, on se feien també les tintes. A partir d'aquí, ella ja té l'oportunitat, que és el que volia, de treballar fora de casa. A més, era una dona que li agradava molt la química, per influència, suposo que també d'Antoni Anyón, que era farmacèutic. Llavors sabeu que els farmacèutics antigament feien les fórmules magistrals i també no tenien molt de química, i ella, per influència d'ell, suposo que també això de la química li anava. Llavors, ella, en lloc de receptes de cuina, fou el receptari de la tinta de l'Algíbia. La tinta de l'Algíbia, ella, este llibret l'hem trobat a casa, i és curiós perquè explica com ha arribat a fer la tinta, que ha investigat, que ha parlat amb diferents químics internacionals i que, al final, tot el que li han dit, que una mica no era, que ella fent provatures i fent les fórmules, al final se n'ha sortit millor i ha fet diferents tipus de tintes. Podem trobar diferents tintes del receptari, com per exemple la tinta corrent comú, i ella mateixa ha ficat tinta econòmica, tinta doble negra, inalterable, la millor de totes, tinta negra artificial, molt negra però poc fina, això està copiat literal, tinta para sellos de goma, tinta en polvo per a escoles, per a 1 litre se pulveritza i empaqueta,
tinta de copiar, Excel en producció, tinta de colors, tinta en polvo, Hibia, que era la marca que ficaven. La Hibia era la tinta en color sèpia que gastaven els escriptors de la Renaixença. També he trobat el mateix llibret, detrás, uns apunts de com fer un peruc. I que seves, i us he ficat els dibuixos, perquè, bueno, el llibret li servia de tot. També sabia fer peruc, sabeu? I ell va apuntar els punts de com se fa un peruc. Això ha sigut curiós, també. Així, gràcies al suport de Francesc, Enriqueta també podrà cultivar esta vessant de la seva vida i es transformarà en la gran col·laboradora dels escrits del seu marit, ajudant-lo a redactar-los, canviant el seu estil i animant-lo a produir obra de marcat accent catalanista. Tot i que la seva obra no és molt prolífica, Enriqueta es subscriurà a la revista Feminal de la Il·lustració catalana, al setmanari feminista Origrana de Solidaritat Catalana, i produirà alguns articles en català que es publicaran en premsa local baix la firma EDM. Un exemple el tenim en l'article escrit en català al Restaurador titulat De festes. Ja han dit que a finals del segle XIX existeix al país un sediment receptor de les doctrines catalanistes. Però quan Mestre i Noé han dit que quan torna a Tortosa de Barcelona, al 1885, tot està per fer. No hi ha encara un plantejament organitzatiu consistent dins de l'àmbit del sentiment de catalanitat i molt menys de la política catalanista. Als seus 19 anys, els canals de manifestació de les seves inquietuds catalanistes seran les associacions. A través d'aquest teixit associatiu, promou en tot moment la consciència catalanista. Sense l'associacionisme de base, com el de Francesc Mestre i Noé, el catalanisme polític no hagués triomfat com ho va fer, ni hagués aguantat en moment de crisi. El catalanisme, per a Mestre Noé, és l'expressió i la reivindicació de la cultura, la llengua, la vida a la llar, els poders legislatius, executius i judicials i totes les coses que involucren a Catalunya. L'associacionisme és l'instrument necessari per a inculcar en el cor dels tortosins el sentiment catalanista que ell ha adquirit a Barcelona i el promourà al llarg de tota la seva vida. Així com, de ben jove, forma part activa del teixit associatiu de la ciutat i, en conseqüència, pertany a nombroses entitats econòmiques i socials, ell continuarà cultivant aquesta idea de l'associacionisme durant tota la seva vida. Això inclou tertúlies i això inclou entitats. I si no, doncs les forma. Però durant tota la seva vida ell pensarà en això, en l'associacionisme. Com ho diu més tard, a 1915, en el seu estudi polític de Tortosins per Tortosa, on dona la idea d'això, de l'associacionisme com a resposta a tots els problemes que pugui haver aquí a les Terres de l'Ebre. Aquí us he posat la Casa Campmany. Una d'aquestes entitats a les que participarà ell serà el Liceu de Tortosa. El Liceu de Tortosa va començar al 1894 en substitució del Casino de Tortosa, o Casino dels Senyors, que també li diuen, com l'anomenaven popularment així, perquè a Tortosa som uns especialistes en canviar els noms de les coses. Estava situat al Palau Campmany. El Palau Campmany és aquell que hi ha a l'entrada del carrer de la Rosa. Allí on estan els Seguros Metròpolis, s'hi diu? Molt bé. Popularment dit, este Palau Campmany també es deia llavors seria Casa Alhambra, del carrer de la Rosa, propietat d'Antoni Oliveres. Més tard, les noves modes lo destruïren. Mestre i Noé, anys més tard, s'emprenyarà que l'hagin destruït. Fixeu-vos com era. Veieu que fa així una mica com si fos l'Alhambra de Granada, i això li diem la Casa Alhambra. També tenia com un pati de lleons. Llavors ell diu, va ser una llàstima lo destruir esta meravella, que jo al recordar-la, al visitar l'Alhambra granadina, me feia visions creient estar a Tortosa i més visions encara al fer memòria dels artistes i mestres de cases que van reproduir a Tortosa els elements decoratius més subjectius de Granada. L'entitat era la continuadora del Liceu de Tortosa fundat el 1840. O sigui, l'entitat aquesta, que era de 1894, volia emular a l'entitat del Liceu de Tortosa fundada el 1840 pels intel·lectuals romàntics tortosins de l'època, entre ells el seu oncle Jaume Tió i Noé.
Aquí també podeu veure una altra fotografia, una tertúlia en Francesc Mestre Noé. Francesc Mestre Noé és el número 3. Ell mateix va deixar els números ficats a la fotografia. Francesc Mestre Noé és el número 3. Aquí tenim, esta tertúlia la feien a l'estiu, si veieu els vestits són de color clar, perquè és estiu, i la feien al pati perquè era estiu. I el pati era l'interior de la farmàcia Vergès, de Gerard Vergès, no el Gerard Vergès últim, l'anterior, i Gerard Vergès, que era molt amic també de Francesc Mestre Noé des de la infància, a l'estiu fent, i aquesta farmàcia estava també a la casa Campmany, a la mateixa casa que han tingut nosaltres, on estava el Liceu. El número 1 és Pere Domingo i Subirats. El número 1 el tenim aquí. El número 2 és Pere Cavaller. El número 3, Francesc Mestre Noé. El número 4, Eduard Domingo i Estrany. I el número 5, Josep Perdís i Mallor, que és el rebegiallo del senyor Josep Maria Franquet, Pernis, que ha estat molt content de trobar finalment una fotografia de Sant rebegiallo que no en tenia cap. I el número 6 és un ajudant de farmàcia. Mestre Noé, influenciat també de ben segur pels pensaments republicans i progressistes del seu pare Mariano Mestre i Sans, assisteix a la tertúlia que al pis del retratista Masdeu, que també era a la mateixa casa Campmany, per això us ho estem dient, tot això estava a la casa Campmany, i que era formada, entre altres, pels aficionats de la ciència, Josep Landerer, Innocent Paulí i Jaume Ferran Clua. Podem contar un episodi de la vida de Francesc Mestre Noé que ell mateix va deixar escrit anys més tard. Aquest episodi està fet al pis del retratista Masdeu, Bonaventura Masdeu, que estava a la casa Campmany també. Al taller del retratista Bonaventura Masdeu, una acalorada tertúlia entre el geòleg Josep Landerer, el doctor Jaume Ferran i el científic Innocent Paulí ha desembocat en la idea d'imprimir un follet sobre l'últim invent dels inseparables amics, a saber, un nou procediment més ràpid que per als clitxers fotogràfics. Mentre discuteixen com fer-ho, Francesc desconnecta i passeja la mirada per l'estudi del retratista. Allí, una mica torta, l'obliga a decantar el cap per contemplar-la millor i penja d'un clau una pintura sobre llenç, representant una sevillana amb mantilla, que han pintat fa poc a 4 mans el seu amic Josep Maria Marquès i el doctor Jaume Ferran. La discussió ja s'ha acabat. Francesc acompanya Ferran fins al seu consultori i laboratori, situat a la vora mateix del Pont de Barques. El Pont de Barques, sabeu on estava situat? On està ara el monument de la Batalla de l'Ebre? Aquella pilastra era la que ajudava el Pont de Barques és anterior al Pont de la Cinta. Allí estava el Pont de la Cinta i anteriorment estava el Pont de Barques. Estem parlant encara de quan estava el Pont de Barques. En un primer pis estava, de l'edifici dit de la Generalitat, estava el laboratori de Ferran. Abans de pujar, els ulls de Francesc repassen el cable telefònic que els 3 amics s'han passat per les balconades i que va des de casa Ferran a les cases de Paulí i Landerer al costat de la Suda. Us direu, no, doncs en aquella època no n'hi havia de telèfons. Estem parlant de 1880. No n'hi havia de telèfons. Doncs ells, tots 3 amics, que eren els científics, s'havien passat uns cables pels balcons i el telèfon, sorprenentment, funciona. I els serveix per passar-se contínuament idees els uns als altres sense haver de sortir al carrer, sobretot quan plou, i així poder fer igualment la tertúlia des de casa, ja que se senten tots 3 alhora. O sigui, podien desconnectar i sentir-se tots 3 alhora. Imagineu-vos en aquella època la gent que no en tenia ni idea, dir, ostres, quines coses, aquí se passen uns cables per aquí, per dalt, pels balcons, suposa que devien passar per diverses cases, fins a arribar a taules velles, quan vivien els altres i tot, i allí s'anaven parlant entre ells. Aquí tenim una altra de les entitats al que solia acudir Francesc Mestre Noé. Era el Círcul d'Artesans, com hem dit abans, que estava situat al carrer de Montcada. El carrer de Montcada sabeu quin és, no? On s'està fent ara la delegació de govern. Allí va estrenar
les seves obres de teatre, Judas, Lo captiu i Matilde, el 1887. L'entitat era representativa dels sectors populars, dels grups gremials i d'oficis. Estava lligada al periòdic progressista republicà La Voz del Progreso. Esta entitat promogué iniciatives com un teatre, l'educació dels adults, un centre d'ensenyament secundari i un grup de cant coral, entre d'altres. Sense deixar de treballar a la botiga de ferros del seu pare, encara estem abans de la llibreria, de seguida entra a formar part d'un grup nombrós de gent, com ell diu, aficionada a la cultura, perquè a ell no li agradava dir intel·lectuals, i aficionats a la cultura, als quals Mestre Noé es nega a qualificar d'intel·lectuals. Homes que en la seva joventut li omplen esta època, segons ell, de llibertat i modèstia, gent instruïda, treballadora i circumspecta, segons ell mateix ens diu. El círcul d'artesans serà el marc que veurà créixer intel·lectualment a Francesc i que el portarà en contacte i posarà en contacte amb les idees republicanes i progressistes de Tortosa. La tertúlia que tenien els tres amics, Landerer, Ferran i Paulí, a la casa de Bonaventura Masdeu, el del retratista, també té la seva continuïtat al Casino d'Artesans. Allí tornaven a fer tertúlia, però aquesta era més tard. Aquella la feien més durant el dia, i després no hi havia tele, o sigui que la gent feia tertúlies i feia coses així perquè no hi havia tele. I allí també es feien conferències al Círculo d'Artesans de marcat caràcter polític. Així, després de sopar, sol anar Francesc Mestre al Círculo d'Artesans a passar la vetllada, assentant-se just a la taula que hi ha entrant, a mà dreta del saló de prendre cafè. Ell és el més jove de tota la colla de contertulians, entre els quals no hi solen faltar el doctor Jaume Ferran, doctor Jimeno, Marcelí Andrés, Innocent Paulí, Baltasar Noria, Ramon Rodríguez, Gonzalo Jové, Pepito Sabater i Josep Ferreres i Lluís. Ell mateix mos conta. Cap allà a les 11, el senyor Ferran solia anar-se'n, i el mateix feien en Marcelí i Paulí. Els restants anàvem a pegar la volta pel coll de Sant Joan i pel temple, i després fèiem cap als perxes de la plaça, formant grupets i discutint llargament sobre ciència, literatura, teatre, etc. Segons era l'afició predominant en el grupet. Aquí tenim un dibuix del que era el Casino d'Artesans, que este dibuix és de Francesc Mestre Noé, el va fer molt més tard. Estava situat, sabeu aquella casa que després la van fer nova, al costat del que és la delegació de govern, mirant el que estan fent ara, l'obra que estan mirant, a l'esquerra, la primera casa que fa cantonada, allí és on estava situat el Círculo d'Artesans. Després també hi havia una altra entitat a la que pertanyia al que solia anar Francesc Mestre Noé, que era el Teatre Principal. El Teatre Principal estava situat, molts bon recordareu del Cine Coliseu, a la plaça d'Alfonso. Allí estava situat el Teatre Principal. I allí Francesc Mestre Noé va representar drames i comèdies baix la direcció de l'actor i autor dramàtic Gonzalo Jové entre els anys 1886 i 1887, i on el 1888 també es va organitzar un gran acte de protesta en defensa del dret civil català i el dret foral tortosí. Este era un teatre de grans dimensions situats a la plaça d'Alfons XII, la façana del qual estava al carrer Campomanes, que és l'actual República Argentina. Aquí tenim una altra de les entitats a les quals Francesc Mestre Noé no parava. Ell sempre va estar a les entitats i a l'associacionisme, i vos explico tot això perquè l'associacionisme per a ell és la base del catalanisme. El club recreatiu. Este era el Palau Oliver de Boteller, estava el club recreatiu dels conservadors de l'alcalde Teodoro González. Fundat el 1894, un any després el club s'ubicarà a l'antiga Casa Villòria, Palau Oliver de Boteller, on tenia el seu pare el taller de ferros i on estava fins llavors el Banc de Tortosa. Més tard serà centre del comerç. L'Ateneu Tortosí, el 1916, s'ubicarà també en aquest edifici, substituint el Club Recreatiu. És una agrupació d'entitats que van anar fent alrededor de l'Orfeo Tortosí, com eren el centre excursionista, el liceu, la biblioteca, el teatre, la secció esportiva, etc.
Aquí tenim a la Penya de l'Ollo, de la qual formava part ell. Ell era molt amic de tot, va estudiar art també, va estudiar dibuix i va fer tot un cercle d'amistats que després en alguns, com per exemple en Querol, també quan estava exiliat a Barcelona, també estaven exiliats tots junts i tots junts anaven a les tertúlies. Ell formava part, per exemple, del centre excursionista de la UEC, del qual serà delegat a Catalunya, a Tortosa, des del 1896. Estava situat en un primer moment al carrer de Taules Velles, número 8. El seu president fundador va ser l'arquitecte Joan Abril i Guanyavents, gran amic de Mestre Noé també. Les excursions s'ovintegen amb tota la colla d'artistes tortosins que van estudiar amb ell. La colla rep el nom de l'Ollo i estava formada per un nombrós grups de joves com Querol, Vicent Benet, Reverter, Francisco Esperancí, Tito, Cardona, Lleixà, Beltri, Marquès, Antonio Cerveto i ell mateix, entre altres. Antonio Cerveto alegrarà les trobades tocant la guitarra i fent gala del seu bon humor. Esta aiguada, propietat familiar, és de 1903. És una caricatura que va pintar Antonio Cerveto i és la Penya de l'Ollo incompleta, no estan tots els que hem nombrat. En primer terme està Antonio Cerveto, que és un autorretrat, lo veu que està pintant amb el seu cap i xalina i en funcions. Dret al centre, Francesc Mestre i Noé. Lo veu, a Francesc Mestre i Noé? Aquell que té les orelles així una mica sortides? Tal volta, alguns dels altres personatges són reconeixibles o deduïbles. El paratge, probablement representa mig camí. I si podeu veure aquí al fons, veieu això? Això són dos tartanes en les quals van pujar a mig camí. Encara es poden veure inclús les orelles dels machos. Aquí tenim l'estandard de l'Orfeó Tortosí el 1932. Lo de la dreta és la rèplica feta més tard perquè aquest estandard va desaparèixer durant la Guerra Civil. I a la dreta li van fer una rèplica exactament igual de com era, el van fer el 1954. Francesc Mestre i Noé apadrina aquest estandard al 1932, és un dels padrins. Si vos hi fixeu, justament, aquest estandard que apadrina Francesc Mestre i Noé, al mig està l'escut de Catalunya, la senyera, les 4 barres, al fons del castell, i el castell, la torre, és l'escut de Tortosa, però sense les palmes i sense la corona que porta l'escut de Tortosa, que segons Francesc Mestre i Noé va dir durant tota la seva vida, eren uns simbolismes que eren imposats. Eren imposats perquè per la Guerra dels Segadors no tenien dret a ficar aquestes palmes i aquesta corona ni el títol de Fidelíssima i Exemplaris de Tortosa. Més tard, Francesc Mestre i Noé, durant la Segona República, aconseguirà que l'Ajuntament tortosí tregui aquests simbolismes de l'escut de Tortosa. Després va vindre la guerra i va tornar tot igual. El juny de 1914, Mestre Noé és convidat a col·laborar en la seva revista cultural La Suda, que primer com a butlletí de l'Orfeó i després com a butlletí de l'Ateneu va obtenir un gran prestigi fins a la seva desaparició el 1933. D'aquestes publicacions va sortir el llibre editat pel meu sogre, Lluís Mestre i Reixac, Contalles crepusculars tortosines. Fins aquí els inicis del catalanisme de Francesc Mestre Noé. Espero no haver sigut molt de rotllo. Una persona que, com totes, va evolucionar al llarg de tota la seva vida, però que sempre va ser fidel a un denominador comú, el catalanisme. Al llarg de tota la seva vida aplicarà el pragmatisme polític, sempre al servei del mateix ideal, Catalunya. República o monarquia, esquerres o dretes, carlisme, liberalisme, restauració, solidaritat catalana, mancomunitat, ell sempre es va adaptant. Van ser temps de canvis, als quals ell sempre se va adaptar mentre creava a través de l'associacionisme
i el periodisme i també de la divulgació de la història i les glòries tortosines, un sediment agermanat catalanista que va néixer gràcies a ell i que va inculcar en les noves generacions d'ebrencs. La unió del poble tortosí en entitats proporcionarà una corrent ideològica que aconseguirà fer ressorgir la nacionalitat tortosina i, en conseqüència, també la catalana. Com en los jaguts, aparella la vela llatina segons bufa el vent. Amb els ulls clavats en l'objectiu, s'adapta i gira, maniobrant l'arsenal i, si convé, agafant els rems o actuant de timoner per a fer arribar el seu tortosinisme catalanista a bon port. Francesc Mestre i Noé així ho va fer. La seva defensa del Codi Civil català des de Tortosa al 1888 amb l'organització d'un gran acte al Teatre Principal el 12 de maig de 1889, on també pren amistats amb catalanistes com Narcís Oller, així ho identifica. Ell mateix ens diu: en la primavera de la meva joventut, perquè després d'això ell va entrar en Teodoro González. I el Teodoro González, ell s'apunta als partits de la restauració, perquè ell veu que Teodoro González fa molt per Tortosa i en un principi s'apunta a Teodoro González. Però ell ens ho explica, ens diu: en la primavera de la meva joventut vaig actuar en el Partit Liberal Conservador, seduït pel patriotisme i integritat de don Teodoro González, la magnanimitat i amor a Tortosa del qual era el seu millor distintiu. O també podem dir la militància al Partit Monàrquic Liberal de l'alcalde tortosí Teodoro González, com hem dit ara. Les seues estades a l'entresuelo dels González, com a redactor de La Verdad, els va explicar en molts escrits. La seva participació en el Centre Escolar Català primer i la Unió Catalanista i la Lliga Regionalista després també eren conseqüència del seu catalanisme inicial. La seva presidència en Solidaritat Catalana a les Terres de l'Ebre, l'alcaldia del seu germà Joan, el seu suport incondicional a qualsevol mena de catalanisme durant els anys de la Segona República, sempre tenen un denominador comú i una explicació al seu catalanisme. I explicació que l'hem de buscar en els orígens del pensament de Francesc Mestre Noé, que és el que he intentat exposar avui en aquesta conferència. Ja us he dit que jo no us anava a parlar de tot l'estudi polític de Francesc Mestre Noé. Sol vos parlo dels inicis, del per què este catalanisme. Per a l'estudi complet del seu estudi polític ja podreu llegir la biografia de Francesc Mestre Noé, on dins hi ha un estudi complet des de l'inici fins al final del seu catalanisme polític. Però aquí sol hem vingut a parlar dels inicis. I ara no vull anar sense donar veu a 3 persones que el van conèixer i que van parlar del catalanisme de Francesc Mestre Noé. Aquí tenim a City Molet. Francesc Mestre Noé, patriarca simbòlic del catalanisme tortosí, va ser l'home que en els temps heroics de la Lliga tractà de fer arribar al Baix Ebre els corrents culturals catalanistes que més tard canalitzarien les noves promocions. Al seu voltant, i gairebé formats per ell, sorgiren a la palestra periodística homes com Ramon Vergés Paulí, Antoni Oliveres, Joan Moreira, Enric Ballarri i més tard algun altre, entre els quals tingué un lloc destacat Manuel Beguer i Pinyó. Tots ells gent de dreta i bona gent, tolerants i comprensius. Anaven de bona fe, tant en la veu de Tortosa, primerament, com en els altres periòdics de la localitat totalment castellanitzats, però els quals escrivien sempre en tortosí. Ara sentirem a Carles Sánchez i Pastor. Els que, com el que això signa, dels del temps heroics de vida tortosina, vam saber cantar les veritats als Vergés i Paulí, Moreira, Ballarri i altres, el tortosinisme d'aquests no tenia res a veure amb els que professava don Francesc Mestre Noé, patrici que sempre fou fidel a Catalunya, sense abdicar ni un bri de la seva catalanitat. I ara sentirem a Joan Baptista Mañà i Sureda. Quan s'escriurà la història integral d'aquesta renaixença miraculosa de la nostra llengua, el capítol dedicat a la comarca de Tortosa haurà d'estar presidit per la figura del gran patrici Francesc Mestre Noé. Ell fou qui, d'entre l'hivern de la fredor tortosina d'aquells dies, alçà la veu potent que desvetllà entusiasmes entre els que llavors eren jóvens i ens mostrà el camí per arribar a la dignificació literària de la nostra llengua i al qual tots agraïm la sort de formar part d'aquell cercle de cultura i amor patri, en el qual don Francesc
Era el president i orientador reconegut per tots nosaltres. Amb l'amic mossèn Bellpuig sovint ho comentàvem i ho confirmàvem i portàvem l'intent de concretar-ho en una acadèmia de la història i llengua de Tortosa. La guerra civil impedí la resolució del nostre propòsit, però em pertany a mi, potser l'únic residu de la colla, constatar-ho com a una mostra de la veneració que tots sentíem per la persona de don Francesc Mestre i Noé, mossèn Joan Baptista Manyà. I acabaré en les paraules del propi Mestre i Noé, quan diu: la catalanitat de Tortosa sura com l'oli damunt l'aigua a través d'una història refulgent. Los idealistes volen la perfecció, veuen la realitat, la palpen i és per això que pugnen per un ideal i lluiten per aconseguir-ho, i ho aconsegueixen. Des de 16 anys he estat polític i l'experiència m'ha ensenyat que lo gran ha estat fet per tots aquells que no han tingut mai una peseta. El meu catalanisme no va néixer d'un discurs, ni d'un míting, ni de la corrent, sinó dels arxius. Estudiant en els llibres i en les pedres vaig forjar el meu esperit. Per això potser ha sabut aguantar-se tan ferm. Moltes gràcies.